Bona tarda. És francament amb allò que es diu amb profunda satisfacció, però sense cap ironia, que inaugurem aquest acte d'avui, que comencem aquest acte d'avui. Ho farem, no sé, hi haurà primer un contacontes amb l'Elisa Salomó, després hi haurà, em diu la Teresa Granados, que em digui que serà una jam de recit de rapsodes i de contacontes i de tot. Per tant, esperarem la participació també del públic en aquestes activitats. Abans de començar, però, m'agradaria això, mirar de contextualitzar una mica l'acte d'avui, perquè em sembla que no és un simple acte, un acte més. Aquest acte d'avui l'hem de situar en el context del maig aranès que estem impulsant des dels serveis lingüístics i des del vicerrectorat, per tant, des del rectorat, amb voluntat de normalitzar una situació que fins ara era una mica anormal. I és que l'aranès tingués una presència, anava a dir escassa, però que en realitat era menys que escassa, era nul·la, i per tant això no podia ser, i des d'aquest punt de vista el que vam fer va ser dir som una institució docent, som la primera institució docent del país en l'àmbit universitari i, per tant, és fora de lloc, és incomprensible que no hi hagi uns cursos oficials d'aranès. Llengua oficial i, per tant, hi havia de ser. I això, ja amb la Conxa Planes i amb la gent dels serveis lingüístics hi hem estat treballant i hem aconseguit, amb l'ajut de diverses administracions, la Sindicatura d'Aran, la Secretaria de Política Lingüística de la Generalitat, hem aconseguit això, iniciar, de moment, un curs de nivell A1 d'aranès que hi ha el compromís, hi ha la voluntat d'anar ampliant i d'anar pujant nivells de llengua, normalitzant una situació que ha de ser normal, I, per tant, d'aquí la idea de fer aquest maig aranès que ha de donar context, ha d'ajudar a difondre l'activitat que fem estrictament acadèmica. Per tant, alguns actes de suport a aquesta idea tan bàsica com és que hi hagi cursos d'aranès a la universitat. Per tant, vam fer dimecres passat una conferència amb el professor Xavier Lamuela. D'aquí 15 dies, dimecres 18, si no m'equivoco, en Joan Bris Sans ens delectarà i ens informarà de qüestions de normativa al voltant de l'aranès, i ja fa unes setmanes va haver-hi una prèvia al maig aranès que va ser una conferència sobre el jornalet. Per tant, mirant això, donar un cert context a aquests cursos, curs singular, però que seran cursos d'aranès a la Universitat de Barcelona. I per tant, res més, ara gaudim del contacontes, gaudim de la poesia i després tindrem el concert de l'IDE amb moltes ganes d'escoltar-ho. Gràcies i gaudim-ne. Buona tarda a tutti. A veure, jo me digui Elisa Salomón, som catalana, som miei catalana i miei aranesa. Soc molt contenta de poder estar ací, de poder participar en aquest acte de visualització de la llengua aranesa en la Universitat de Barcelona, en Barcelona. De seguida que me proposaren, m'encanté que era el dia. Perfecte. A mesura que s'ha apropat el dia, m'he metit nerviosa de morir, que me gest que venc, que vos agrade, que passés que m'estona agradiu a tutti a massa, i que m'imagini que tutti me comprenets. S'ajaré de parlar a poc. En una molt de pressa, que ja m'ha dit en casa que no vaig de pressa. Avui, aquesta estona, aquest començament de l'acte d'aquesta tarda, vos va contar una llegenda d'un gegant,
Hi ha una llegenda d'un gegant que ell pla ben conservada en Aran, que hi era la llegenda del gegant Mandroni. Un gegant que, bueno, la llegenda se coneix i se pensa que el gegant este que en Aran des del segle I abans de Crist. És a dir, que hi ha una llegenda que s'ha mantingut pendent multisegles. Hi ha una llegenda que, com a totes les llegendes, ja sabeu que les llegendes han una part de història, de realitat, i una part d'imaginació. Això era l'essència de les llegendes, que no tot és veritat, que no tot és un conte, és una barreja. Per tant, de tots els aspectes de la llegenda, cada un que se quede amb el que se pensa o que li agrada que sigui cert i que no. Aquestes llegendes s'han mantingut gràcies a espaisenyes i gràcies a espais que han condat de generació en generació al cant d'Edguer, que n'hi ha les històries en que no se perdessin. Això i Plapolit. Per tant, avui jo me sento ensenyar com a un paiseny des de tots temps, contant-vos una història, una llegenda a vosaltres. També vos he dit al començament que hi ha una llegenda d'un gegant. Tant en la faulística catalana com en la faulística dels contes dels Pirineus hi ha força gegants. Hi ha un personatge molt típic i molt característic de les llegendes i dels contes de tota la vida. Personatges plagrani, d'aspecte lleig, d'illeu, més bravi, un senyal pegui, el contrast hagués de l'aspecte que d'illeu d'un senyal de pou, amb el caràcter pla bon i pla brave que han. El nostre gegant se dit Mandroni, Mandroni era capdau dels tribus d'Aran, era el cap. Era un home pla fort, diden que era força que avui Mandroni equivalia a la força que podien haver 40 homes. Això i molta força. Era nautada, també era llegenda, mos dits, que podria estar d'uns 20 o 30 metres. Le comparaven com els arbres més nàutics que hi havia a Val d'Aran. No sabia gaire d'on mesurar aquests arbres, però dits era llegenda que podia mesurar de 20 a 30 metres. Quan caminava, ells dues camardades de 5 quilòmetres, 5 quilòmetres, entre un pe i l'altre podia haver una distància de 5 quilòmetres. Això li permetia recórrer territori, pujar muntanyes, baixar tasbals, és a dir, se podia recórrer les muntanyes en no arrenc. I una característica de Mandroni també era la seva barba longa i negra, una gran barba. Més com vos he dit adés, el caràcter era tranquil, pacífic, bon caràcter. Més quan s'enfadava, se tornava força eruge. A qui no li podia aturar res. Més d'entrada era pacífic, era pla amic de sos vecins, les ajudava, els vecins no l'auien por perquè se sentien emparats per ell, al contrari, avui com a un pacte, ell les defensava, les emparava, i li oferien aquests animals per poder-se alimentar, perquè un gegant menja molt, menja molt. El seu menú era composat de bous, de vedets, de porcets, d'anyets. Diuen que se menjava 100 pas de 9 quilos cada un. I diuen que en Tabeue, avui se veuia, a rius, o d'aigua aixecava els rius. Tot això era la seva quotidianitat. Després de menjar tot això, és evident que li calia descansar i dormir. Podia dormir 40 hores seguides, o moltes hores seguides. Avui, no vos he parlat de la seva família. El gegant avui és una família. Dits de la tradició que devia ser un gegant cristià, perquè era maridat. Era maridat amb una geganta, se suposa, no se sap, perquè era seva illa, avui hi ha una illa,
No se sap si eren gigantes, era deducció o que deuen estar gigantes, entà conviure d'amet, més no se sap. Però avui ua enna i avui ua illa. E viuen en ua tuta que hi plaçada en la carretera que va a Betlan. Betlan és un poble de la Val d'Aran. E vos he situat el nostre amic d'aquesta tarda, ua tuta e ua cova. E aquí heu viuie Mandroni, era sua enna, era sua illa. E tot anaue plavent, tot era tranquil, enquia que un dia arriberen a la Val d'Aran uns invasors, que eren els romans. Arriberen a la Val d'Aran força soldats, damb els seus caps, damb els seus xivaus, damb les seues armes, e açò trastoquèc era convivència, era paz en Aran. Els romans volien arrasar amb tot, auien un gran besony d'ampliar son imperi, volien arrasar les terres, volien conquerir el territori. E tad aquerò lutauen e auien de menjar també. Auien els vesdits d'Aran sotmetudi perquè les obligaven a alimentar als soldats, als tropes e als seus animals. E això se convertic en una mauviuença. Mandroni se n'enterec. E Mandroni, cargat d'ira e d'indignació, se n'anèc entà atrapar els romans e se lancèc sus els seus enemics, deixant-les heridi, morti, damb mas de pes arrasaue damb tot çò que podia, semblèc aquerò un desastre. Els romans no podien defendre-se davant d'ell, perquè tot que auien força més armes, no podien lluitar contra la força d'aquest gigant. E també cau dir que Mandroni coneixia molt bé el parsang i se defensaue, i se coneixia camins, i se coneixia estratègies. No poderen, ara veig, aquí ho sigui que un desastre, i Mandroni se n'anèc. Els romans decidiren sajar de contraatacar, més és evident que sigui impossible. Fin final optaren per llaute camí, que hi ha camí pacífic. Decidiren apropar-s'hi entà vells, a partir o a comandar de dialogadament, podien espats i podien agüelo de son costat. Aquerò siguec impossible, perquè un soldat s'apropèc a Mandroni, anèc en qui era sua tuta, le tustèc, e Mandroni, quan vedec que hi havia un soldat roman, l'envièc a filar mietur entà son campament. Jo no sò amic dels romans, els romans no són els meus amics e no pensi parlar damb res. Alavetz, els romans no sabien com artenye ua victòria, com podien gèsser d'aquest problema on s'auien calat. E un bet dia, aueren ua idea, que siguec atacar era causa que Mandroni més podia estimar, que era sua illa. Era mainada, o era giganteta, o era giganta, com a bolets, un bet dia baixauen tan rieu tota soleta, que deuen a refrescar-se, a cercar aigua, a beure, a banyar-se, més era causa que anaue soleta. E aquí la caceren. La captureren, la segresteren i se l'emporteren. Mandroni, pensats vosati, quan s'enterec que auien agarrat a la seva mainada, anèc enfurismac en tot campament, agarrec els soldats, comencèc a dar cops de tot, e sostut ua causa que era que ha quedat en la llegenda. Comencèc a ringar les orelles de tots els soldats. Als caps les arringuèc les dues orelles.
E damb un patac d'orelles, quan auie remassat força orelles, les envièc entà Roma, entà l'emperaire. Er emperaire recebèc un paquet plen d'orelles e digué, què açò que ei? Aguest gigant mos va tornar llocos. Alavetz, er emperaire, que cada cop se les hege més gran el problema. No podien acabar amb aquest home. I no se podien ni imaginar com les podia passar això d'aeri, els romans, el gran exèrcit, el gran imperi. Alavetz ordenèc que capturessen com podessen a Mandroni. Le volien viu o mort, més que le capturessen. Els prou i soldats romans no sabien com se'n pescarien. Més un dia les arribè que era el moment. Un dia, Mandroni, com vos he dit adés, que caminaue camardades e camardades e camardades, un dia se le traperen en garòs dormint. Dormir en garòs, a pe de garòs. E le vederen. Alavetz s'hi aproperen, morti de pou, de que se desvellesse, perquè pensaven com se desvella aguest gigant en tutti morti. E l'enturreren tot, comenceren a clauar estaques d'usta, tot atur del gigant, e d'una estaca i auta comenceren a plaçar corda. Una corda grossa, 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 com les cordes de les quals estaquen els vaixets en els ports. Mandroni quedèc tot caperat damb una corda, estacat, sonque se le vedièc cap. Fin finau Mandroni se desvelhèc e se vedèc immòbil, no podia arren. Aqueu l'auien agarrat. E alavetz, els soldats digueren, e ara què vam a? Envieren un missatger entà Roma, el missatger tornèc damb era orde d'auxilo. Alavetz, aqueris soldats aueren el treball d'auxir a Mandroni, que no siguec una causa bric facila. Ací s'acabe era vida de Mandroni. L'auxiren e sonque se le vedé que era cara, ja vos he dit, la ringueren era testa e li claueren una barra d'air en miei d'era testa com a senyal de dir nosaltres auem guanyat i auem vençut el gran gigant. Era enna, era illa de Mandroni, ploreren pendent dies, setmanes o mesi. Diden que encara ara es lermes dera mainada del gigant qu'en sau del pix. Això trobi molt polit. Això trobo molt polit. Imagina't com aquest sau d'aigua són les lermes dera mainada que plore per amor del sapai. Els aranesi, que tostem avui han estat arregraïdi contenti damb el gigant, le voleren enterrar. Més això les costèc molti dies, perquè aueren de cavar una ossa molt fonda entà calar el gran cos del gigant. E l'enterraren aquí on s'auia morit, al costat de Garòs. No podien trasladar-lo, era impossible. Era enna era illa no se sap jamès més que passèc d'ameres. Se marcheren, s'encara runden per abandaran, ho sé què passèc. Era llegenda s'acabèc era mort del gigant. Açò semblaue. Més, uns 20 o 19 segles més tard, en Garòs, en tot uns cabots entà reparar ath can dera gleisa, en tot desenterrar cabots, traperen un cran enorme, damb un clau en miei. E des que traperen aquest cran, tota la gent aranesa, totes les persones penseren, ei eth cap del gigant Mandroni, de Betlan, que l'auciren en Garòs, e ara, 19 segles més tard, auem trapat eth son cap?
I a la veig, així que la web. Aquest cap estec, me sembla, en l'església de Garós pendent un temps. No sabia cap a on hi era, més el cap, el crani le traperen. I aquesta hi era llegenda d'un gigant pla gran i al mateix temps pla brave, que s'agec de salvar i de fer-ne a sos vesins i a la gent aranesa, que ara les podem dir d'aranesa, d'atac i de l'ocupació d'un poble invasor fort, que eren els romans. La maçó he acabat, era l'explicació de la llegenda, que de morir que m'hagués comprenut i que vos hagi agradat. Ara, la part de Cundacunda ja hi ha acabada, i que demorau que arribés aquest moment, que avui s'ha passat. I ara vam, entre els que volesquets, vam a Liege, vos vam a com a una sessió improvisada, de lectura de poemes i de... Bueno, tots són poemes, no? Ara veig, jo llegeré, Montse llegerà, que quart més llegerà, i qui vulgui lleger, això he improvisat, tau sent les causes. Qui vulgui lleger, que puja, perquè així heu el llibre aquests que són poemes quarti, fàcils de lleger, podem ensenyar, podem atau a sèrie. Sí? Ja vos animaràs. Comenci jo. Déu te cop per a mi a veu, Déu te cop, seguisque. A veure, canviem de registre. Vos vau a llegir un poema que se dit laueig. Sabets què és un laueig? No? A res? Què és un laueig? Què? Era nyeu, quan queda la muntanya, però, a veure, m'heu dit, també et direm, una avalanxa. Una lits, també, en català, una llau. Això és el títol del poema, laueig. Just era nyeu que s'ha trobat un cosac rus, un pipotàs, un autobús, tot capvirat, un codiner de cul en sus, et matalàs d'eth rei Artús, un polític de pei de gus, damb guinyol d'eth Canau Plus, un bielorrus bet sinyau gras, un caperang plen de povàs, un nou virus informatic, un onclement de nas Camus, et braç sagrat de Sant Tomàs, et bon punyat de residus, un long ocàs de Nicolàs, un pè de gat solet emprat, un ruegàs tot despientat, un alfabet debat de sus, un Sant Bernat mau encarat, un poc sadut de xicolat, un per de sus esperrecat, un homenàs desmemoriat, gent de nablus en plen combat, com un arrat en un mau pas, et men esperit en un orat. Va, ves? Ara jo ja no baixaria. No. Jo me presento, soc Montse Pedarrós. He estat la professora d'atur de 22 magnífics alumnes de la Universitat de Barcelona que he hagut el plaer de conèixer i que ens acabem passat bé pendent 3 mesos. He trobat gent motivadíssima, simpàtica i que s'han prestat a participar en totes les causes que les he obligat que viatgés. Són gent força jovena i no podien arrengar, però han arrengat
han fet l'esforç de deixar català en costat i ja poden començar a parlar aranès, ja comprenent-lo per descomptat. Ara els vull agrair primer a la casa d'haver-nos dat l'escadença de poder conèixer d'aquesta gent i animar a tots els que han començat l'aventura que d'empús la continuen, perquè no ens vam quedar així, ho volem tirar endavant, d'acord? Molt bé, jo vos vau a llegir el poema de Xavi Gutiérrez. Xavi Gutiérrez és un gujat que neixia en Ibars d'Urgell, no hi aranès. Què vol dir d'això? Que qualsevol dels que ets ací podeu començar a tirar de la corda i animar-vos a entrar en aquesta fantàstica llengua. Jo me'n vaig anar al mercat de Vic. A veure si ho trobi. A veure. D'acord, aquest poema s'ha dit al mercat de Vic, he dit a Tau. Ho que lletjur combat a Vic, que hi va maer un tour d'anguels de ric, que hi ha de tot e de per tot, de gers et blat, de gang et vinc, hi ha ceps de prat, hi ha draps de linc, hi ha malls, e claus, e d'alls, e aus, hi ha puig e turs, hi ha trip e lar, e fruits de mar, e peix det fresc, hi ha meu, e must, e mill, e bren, e blets, e naps. D'am tant de gent, qui ven qui mau, que ven a cent et sac de sau. Na flus de l'uns, ven a mia i prets buts de vinc durs, de dets en dets. En bres que hi viu, que ven a crits, e dits de diu, piots, porcs, elits. En mar de l'és, que hi venen gros, 2 cops de mes, tot se que vos. En lluc de nai, que evet tens, ben pang en cai, d'am mas e dents. Ne per cent sos, e bon jan, venes sos vos, ne a dieu, ne a sant. Et just de das, sant com arall, dits d'an molts bracs. Sin sos et tall. En roc de pau, ben xuc de xai, que hi vinc un cau, que en ges e gai. Et rai de guiu, a pets de bup, que ven de briu, que avís el lup. En pei no sap que no hi ha en Vic, de just de nap, ne xic, ne mic. Na rut que dits, que va talús, on ven vets guits, de dus en dus. Ja saet de nets, que mon vam de capallet, on fotec camp. Jo soy Lluís, valencià, escolar d'aranès, pendent 3 anys o 4 en classe de Montse. Desencusar era la meva pronunciació de tetrabric. Geografia. He corregut mas en muntanyes, a peu, en tren i en cameu, d'amb esteles pels companyes. He begut aigua del cel, he gustat vis e beuranyes. Et bu qu'ei et desbordeu. S'ha vist totes soterranyes. He pujat tat grataceu, he romat terres estranyes, totes d'amb et son drapeu. Mes, gascús, non ajats vergonyo. Nu escutets es fariseus, que van en Xina e Polonyo. Se no hi ha ren com Gascunya. Coneixets els Pirineus? Aulurú, et l'Avedan. Era plana de vedús. Comenge, era Val d'Aran, els bats d'Aspa e Baretús. Què vos sembla et baix a dur? No digats pas que hi millor. Et parsant de Katmandú. Ne tuta era Àsia menú.
85 anys. Bueno, us ho dic en català perquè estic una mica atontada, que he dormit molt poc perquè vaig amb una màquina a la nit i no me deixa dormir aquesta màquina. Ja sabeu quina màquina és, no? La CIPAP aquesta que portem alguns vells i velles. Doncs vaig anar a la Vall d'Aran amb un camió de Tremp. Suposo que hi ha persones que coneixeran el senyor que portava la fusta des de Tremp, el senyor Altisent, i jo vaig anar amb un camió amb 4 mesos i em van portar a les Bordes. Bueno, em sap greu que tinc que parlar de mi, però no sé, és que ara... Més que res per presentar-me, no? És una mica ridícul de tanto ego, però bueno. Aleshores vaig entrar i recordo que vàrem passar la nit a les Salenques, però estava ple de neu, hi havia 2 metres de neu i vam passar tota la nit allí sense que al camió hi hagués res. Ens vam embolicar amb unes flaçades de Pont de Suert, vam arribar a la Vall d'Aran i els meus pares, el meu pare era de León, es deia Truchero, Emilio Truchero de Juan, i jo crec que el meu pare i la meva mare, que era de la Pobla, es van enamorar dels aranesos i de la Vall d'Aran. Abans li comentava a Sants que el meu pare dirigia les Caramelles en aquell temps, parlava des de l'Ajuntament, jo no el coneixia perquè estava tontada quasi com ara, parlava en baranès, feia la presentació perquè eren els reis que baixaven, ho pagava la FEXA aleshores, quan FEXA pagava alguna cosa el senyor Juan Marc, baixaven des del túnel de Viella i aleshores anaven amb unes torxes, és que això és molt bonic, i els nens ploràvem. A mi el meu pare se m'assentava al cine de la FEXA, als genolls, els genús, s'ha dit en aranès, i deia, què vols, nena? Jo vull un violí, li deia, i jo plorava, i arribava a casa i deia, mamà, el papà m'ha parlat, el rei m'ha parlat, no coneixia que era el meu pare, la meva germana, que era intel·ligent, deia, esta niña és tonta, era papà, no? Us explico això perquè això forma part de la història de la Vall d'Aran. La Vall d'Aran era dura, però és... No sé, a mi em va passar a la Vall d'Aran el mateix que a Alemanya. Quan vaig arribar al nord, que em vaig sentir molt acollida i de petit allí es van crear uns vincles molt forts. Aleshores, ja dic, el pare feia aquests discursos en aranès, però que el problema era que els aranesos aleshores parlaven l'aranès entre ells i a nosaltres ens parlaven en barceloní o en castellà. I érem una mica esdedelà. A casa jo vaig tenir la sort que papà, com que li agradaven les llengües, em feia estudiar aranès, català, francès, jo què sé, i parlàvem tot. Y deien la gent, Truchero, tus hijas no van a saber nada. Coño, ¿cómo es que hablan 4 lenguas? Y deien, los niños son como esponjas. I la veritat és que jo si he après alguna cosa d'aranès ha sigut gràcies a tu, acadèmic, quan era vella i quan me vaig jubilar. I els companys de classe. I els companys de classe, clar, bueno, dic a tu perquè ara és la cabeza visible. Bueno, us he explicat això perquè després, amb 15 anys, ja vaig marxar de la Vall d'Aran, però encara que jo soc nascuda a la Pobla de Segur, per mi, no sé, estic molt emocionada. M'ha agradat molt sentir a la senyora Salomón, que deu ser una mica jueva també, perquè Salomón és jueu, a part de catalana i aranesa. M'ha fet molta il·lusió perquè comprenia tot, i en aquell temps us explicaré alguna anècdota que us farà riure. Hi havia los coros i danzas, el papà col·laborava amb això, tot era gratis, Nadie pedía un puto duro de nada, no com ara que les beques i tal, nadie. I aleshores els coros i danzas cantaven meravellosament les dones d'allí, unes dones fantàstiques. I era una mica com Galícia, les dones pencaven molt, moltíssim, eren molt treballadores. Molt treballadores. Era com... Els tios, coi, no sé com s'ho muntaven, estaven més al bar. Bueno, total, esto no és feminisme, era una realitat, no? Aleshores, us explico això perquè... Bueno, ara ja m'he despistat una mica. Com que no porto guió, tothom porta guió, no tinc allò que llegeix el rei. Bueno, aleshores, el que us vull dir és que jo crec que es feien les coses molt amb el cor. I encara que la gent deia que costava entrar, quan tu tenies un amic allí el tenies per tota la vida. Jo tinc un amic allí que es diu Toni Escala i a mi m'agradava anar a comprar la llet a Casa Mingo perquè el seu pare sempre me regalava coses. I no sé, vull dir, i les noies del coro, sí, ara ja torna el fil. Aleshores el meu pare amb la Isabel Maria, la filla del Potacari, era Isabel Maria, que era una dona que sabia cuinar de nassos, feia unes cuines
boníssimes, Les Roses de France i tota una sèrie de coses. Aleshores, hi havia unes noies, i ara me'n recordo molt de dos, una era la tieta de la Toni Scala, que cantava com Los Ángeles, que ja està, en pau descanse, i una altra era de Casa Cardenyes. Eren dos, i el meu pare deia, tienen las voces de Los Ángeles. Però aleshores van fer un gran problema polític. Quan van cantar a Lleida los coros i danses, aquests, com que volien ser els aranesos més papistes que el papa i estar con el govern, que em sembla bé, no? Perquè tots pugem al barco que ens interessa sempre, aleshores es van vestir, unes ties guapíssimes i que cantaven molt bé, es van vestir de falangistes, amb unes faldilles negres i una camisa de color blau marí i tal. I eren guapíssimes aquelles dones i cantaven tal. I els hi van donar el segon premi per culpa de portar l'uniforme aquell. Vull dir que, bueno, ja me toca callar. Bueno, ja no llegiré res. Ja us he explicat això. Penso que les llengües sol viuen si viuen les persones, no viuen per les universitats i pels diners. Ojalà el poble de la Vall d'Aran, el poble aranès, pugui aconseguir que la gent estimi la llengua aquesta que és fantàstica i totes, i que les polítiques també ajudin a això, les polítiques, bueno, la pasta. Bueno, me cau lleja, quina vergonya, eh? Et bosc. Aquí va bé això, ostres, que soc tan petitunya. Era la meva germana i més alta, perquè mengec ben a Vall d'Aran. Sonat tot bosc, un jorn de vent d'un mes de mai, sens bric de verd, he vet temps a que no en plou bric. Nen ger, nen març, nen mai, nen juny, qui se n'hi un an que no en plogot. En bosc del mort, tot que en plai sec, espins, es ais, estels, es prats de baix, els lacs, els tucs, els coms, els rius. Que hi tant de sud que tot és gris, de nord a sud, de nau i baix, i no n'hi ha verd, n'hat cap d'espins. De nets ja no n'hi ha xots, no n'hi ha pas lups, no n'hi ha, no n'hi ha ne serps, ne bops, ne dams, i net són d'espics, net cant dels grils. Ve i lueg et temps d'et bosc ben viu, sens quats ne huecs, d'am neu i geu. Aquest sac benuet, ne vesc, ne ceps, ne glans, ne flus, més toi que hi l'hort, et bosc que hi mort. Vell diu, cap bo. Nosaltres cantàvem una cançó que deia «No em plores tonet, que verà era net. Camp per a riuera canten els pastús. En son llet de mussa, en son llet de flus».